Aquesta aigua me la puc beure? L'aigua que arriba a les aixetes de casa nostra ve de la potabilitzadora. Allà es fa anàlisi de molts paràmetres per verificar que l'aigua que arriba a casa nostra és aigua potable i de qualitat. Però llavors, per què deu sortir tan blanca? Pensa-hi. Quan l'aigua entra a la potabilitzadora, es mesura la temperatura, la terbolesa, la conductivitat i també el pH. Però al laboratori encara es fan molts més anàlisis. Aquest és el Laboratori d'Aigües de Manresa i aquí treballem unes 11 persones. Nosaltres analitzem mostres de tots aquests tipus. Mostres d'aigües potables, mostres que encara no han sigut potabilitzades, mostres d'aigua residual. És una aigua que la coneixem molt bé, perquè aquesta aigua la tenim vista de sempre i per tant la seva caracterització varia poc en el dia a dia. Mirem aquesta variació que hi pot haver de cara a que després el procés de potabilització hagi de poder potser variar una mica. No és només l'aigua com surt aquí de planta, sinó com arriba a casa de l'usuari o com l'envies aquí de Manresa a un poble com pot ser Pont de Vilomara. Has de mantenir la xarxa bé perquè no hi hagin dipòsits, perquè no s'hi acumuli terbolesa, perquè hi hagi una bona renovació de l'aigua, que contingui encara clor i, per tant, l'aigua continuï desinfectada com ha sortit d'aquí de planta. L'aigua de Manresa, la que surt d'aquí planta, l'analitzem diàriament i després fem diferents punts de xarxa. La d'aquí Manresa sí que es reparteix a altres municipis, però hi ha altres municipis que amb la mateixa aigua se la tracten ells, diguéssim. Amb una freqüència major es mira la desinfecció de l'aigua, que és el que tu vols, que microbiològicament estigui correcta i uns paràmetres mínims de la part química. I després, amb una freqüència menor, es fa una analítica completa que conté uns 79 paràmetres on mires tots els tòxics, metalls pesants, plaguicides. Fem moltes analítiques de gust i olor. Què es fa? Per una banda, pots fer analítiques de tipus de caracterització. A què fa gust o a què fa olor l'aigua? Llavors hi ha gustos i olors que són més agradables i que l'usuari identifica amb l'aigua i els pot assumir, diguéssim, associats a l'aigua, i hi ha altres gustos i olors que un usuari a una aigua de tipus d'aigua de consum no admetria. I després la legislació et demana que si tu dilueixes l'aigua com a màxim 3 vegades, l'aigua deixi de tenir gust i olor. Ara que ja has vist tot el que es fa al laboratori de la potabilitzadora, et proposem el repte del dia. Et proposem que tastis i oloris diferents aigües. Molt senzill. I necessites pràcticament res. Una aixeta d'aigua a prop, una ampolla d'aigua mineral i 5 gots. Hauràs d'agafar un vas ple d'aigua de l'aixeta, un altre vas ple d'aigua de l'aixeta i deixat reposar. Un altre vas ple d'aigua de l'aixeta, deixat reposar i després posat a la nevera. Un vas d'aigua mineral, qualsevol. Un altre vas d'aigua mineral i deixat a la nevera. Després els tastes tots 5 i en treus les teves conclusions. I això sí, podràs valorar les diferències entre el gust i l'olor amb la taula que trobaràs en el vídeo, en algun lloc del vídeo, segurament aquí baix. Escolta, i després els resultats envia'ns-els, sisplau, que ens agradarà saber-los. Recordes que a l'inici d'aquest vídeo sortia un got ple d'aigua blanca? A tu l'aigua també t'ha quedat blanca? Deixa-la reposar una mica, a veure què passa i fes hipòtesis de quin deu ser l'origen d'aquest color blanc. L'aigua és el camí. Trobaràs més vídeos i informació sobre tallers i altres activitats a la web del Parc de la Sèquia, www.parcdelasequia.cat.